tothom. Benvinguts a la primera reunió de sisè. Som el Terenci I la Sílvia Ueda. Avui us explicarem com fem reforç de matemàtiques, com fem matemàtiques i què és i com fem un repte matemàtic operatiu. Que els nens i nenes que li costen que van a una mestra per fer reforç i l'explica pas a pas el que li costa, per exemple, que les divisions. Quan fem matemàtiques, primer hem de revisar qui ha fet els deures i qui no. I qui no s'ha fet té una falta de deures. Després, si hi ha una base teòrica, la preguntem. I si algú no se la sap, s'aixeca. Després té una segona oportunitat per dir-la bé la pregunta, però si no l'ha dit bé, té falta de deure. Aquí estan els seus comparatius. Els matedracs, Els milloradors, els informàtics, les miniprofes, els anticreus, els estudiants milloradors, els matemàtics inventaris. els al·leris a les creus. Quan fem el repte matemàtic operatiu, la Maria José treu una operació d'aquesta caixa. Per exemple, la de l'Elias. I després, a tots els seus grups cooperatius la tenen que fer. El primer grup, si la té bé, a la primera té un punt positiu, però si la falla, està desqualificat. Esperem que us hagi agradat i adeu.